Bones, no vull pagar. No vols pagar? No vull pagar. No, en vermell no, perquè m'estàs obligant a cometre una infracció. En vermell no el passaré. ¿Qué ponía autopista de peaje? Sí. A ver. En rojo no lo voy a pasar. O passem en vermell? Passem o no? No, posi en verd. Ara apunta la matrícula. Se'l veu amb ell, no? Sí. En realitat el podem passar... Espera, que ara va cridar l'encarregat. Ja piten. Ei! Pita tu també. Què passa, José Antonio? Bones. ¿No quiere pasar? Hombre, el semáforo en rojo no. Ah, no quiere pasar. Mírate dónde está. Muy bien, ok. Gràcies. Adéu, merci. Visca la terra! Prendre pel cul.